Espectacles familiars accessibles. Vídeo anticipatiu de la Casa Elizalde dirigit al públic familiar. Aquest vídeo està creat com a anticipació per facilitar la visita i participació en aquests espectacles. Us recomanem que prèviament a assistir reviseu la guia per a preparar la vostra sortida. Tingueu en compte que és un espai cultural d'oci comunitari, és a dir, que us trobareu amb més gent i que hi haurà el soroll ambient propi de l'afluència de públic general. Porteu els vostres cascs de cancel·lació de soroll per si us calguessin o demaneu-los a la Casa Elizalde que us els podran deixar en préstec. Vaig a la Casa Elizalde a veure un espectacle. Entro a la Casa Elizalde i camino pel passadís. Al passadís hi ha les escales per anar a la sala d'actes. Al final de les escales hi ha la sala d'actes. Mostro la meva entrada a la porta de la sala d'actes. A la sala d'actes, sec a la butaca i veig l'espectacle. Al costat de la sala d'actes hi ha el lavabo d'homes. Davant de la sala d'actes hi ha l'espai relax. Al costat de l'espai relax hi ha el lavabo de dones. A l'espai relax puc mirar contes i utilitzar materials sensorials. La Casa Elizalde.